La Fundació Badalona Capaç ha fet una contraproposta a l'Ajuntament per adequar el projecte del nou edifici a les demandes mediambientals de la plataforma Salvem el Turó de l'Enric. La proposta de canvi la van fer el govern local dimecres, el dia abans de la manifestació que van fer a la plaça de la Vila i la trobada que van fer amb diferents representants dels grups municipals. La proposta de la Fundació passa per una modificació del projecte del nou edifici que prescindiria dels vials d'accés que s'havien de fer al Turó de l'Enric i que queden contemplats al Pla General Metropolità. Ho ha explicat al programa 360 de Televisió Badalona un dels representants de les famílies de la Fundació Badalona Capaç. El canvi permetria la convivència de criteris entre els defensors del Turó i la Fundació. Els vials desapareixen d'aquell espai, tant els existents del Pla Metropolità actual com el que nosaltres proposàvem, el canviem de lloc de manera que tot el turó, absolutament tot, menys 5 metres, que serien al costat de la tanca del Tenis Badalona, quedaria absolutament reservat. O sigui, ara, actualment, no malmetríem res, ni el Pla General Metropolità existent, ni el nostre vial no malmetria res al Turó de l'Enric. La contraproposta es va fer dimecres i dijous desenes de famílies es van manifestar fins a la plaça de la Vila per reclamar que el projecte es porti a debat el proper mes de setembre. La concentració va acabar amb una trobada entre membres de la Fundació Badalona Capaç i representants de tots els partits polítics. Nosaltres el que demanem, sisplau, és que ens escoltin, que és un bé per tota la societat, perquè tots tenim un familiar o estem en risc de tindre un familiar que necessiti aquest suport i un centre segur i amb dignitat. No el tenim. Llavors lluitem per això. És molt senzill. Només ens han d'aprovar al ple que es pugui aconseguir aquest centre. I demanem ajuda a tothom per poder-ho conquerir. Casi 2 años buscando, siempre dando largas, pero siempre es lo mismo, que ya lo haremos, pero siempre es lo mismo. No se hace nada. L'alcaldessa de Badalona ja ha explicat que el projecte es portarà a debat, però no en aquest ple de setembre. A més, ha afegit que el retard no és una excusa per allargar el procés, sinó una manera de posar sobre la taula possibles alternatives. Recordem que la Fundació va arribar a un acord amb Mercadona, que seria qui financiaria el projecte per construir la nova seu al Turó de l'Enric. A canvi, la promotora de la cadena es quedaria al solar de l'entitat a Sant Roc. El malestar que el projecte ha generat entre comerciants i defensors de l'espai verd ha fet que el govern s'ho replantegi i proposi traslladar la seu de la Fundació a l'edifici de la MOVA. Abans, però, caldria una rehabilitació de la fàbrica que aniria a càrrec de les arques municipals. Aquesta no ha estat l'única mobilització de la Fundació Badalona Capaç aquesta setmana, perquè, Sònia, durant la Diada ja ho van fer. Sí, va ser durant l'ofrena floral i aprofitant la presència dels representants polítics de la ciutat. Desenes de persones van mostrar la mateixa pancarta que aquest dijous per reclamar que es debati el projecte de construcció de la nova seu durant aquest ple del mes de setembre. Seguint amb aquesta polèmica, Badalona Comunicació ha tingut accés aquesta setmana a un conveni entre Mercadona i l'Ajuntament de Badalona, signat l'any 2014, un conveni de donació que ha aixecat certa polèmica entre el petit comerç. Sí, el document acordava que el consistori de Xavier García Albiol rebria 70.000 euros amb la finalitat de contribuir al desenvolupament del comerç local. Clar, la Federació de Comerciants de Barcelona ha criticat aquest conveni, ja que diu que l'Ajuntament no hauria d'acceptar una donació d'una empresa afectada per un procés de requalificació de terrenys. Parece poco ético que una empresa que está sumergida dentro de la administración con recalificaciones urbanísticas haga donaciones al ayuntamiento. Entendemos que eso es poco ético. No se puede aceptar donaciones de una empresa que está implicada en recalificaciones en el ayuntamiento. Hay que pensar que en la época de Albiol pasamos de un Mercadona a 5 con prospección de 10. Y si ahora nos enteramos que hay donaciones por en medio, evidentemente ético no es. El govern ha anunciat que demanarà explicacions a l'exalcalde Xavier García Albiol sobre aquests 70.000 euros. L'actual executiu ha confirmat que sí que es van rebre aquests diners, però no han pogut comprovar a què s'han destinat. A més, en una de les clàusules d'aquest conveni, les dues parts es comprometien a no fer públic el seu contingut. Pel govern es tracta d'una mostra més de la manca de transparència.
La constància que té el govern municipal és que aquests diners, els 70.000 euros, van entrar com a ingrés, però no es van pressupostar. Per tant, és molt difícil saber quin recorregut van fer i quina despesa concreta es van fer. Per tant, l'única manera que tenim d'esbrinar-ho serà fer una investigació a fons amb els serveis jurídics de la casa, que també es mirin el conveni perquè decideixin fins a quin punt pot arribar a ser legal o no que un conveni amb una empresa privada sigui no públic i que es faci d'aquesta manera poc transparent, i a partir d'aquí prendrem les mesures que ens recomani i que creiem convenients. Això és pel que fa al govern actual. Sònia, què n'ha dit l'anterior govern del Partit Popular? Doncs el PP de Badalona ha tret ferro a l'assumpte aclarint que dels 70.000 euros només es van gastar 18.000 corresponents als llums de Nadal del 2014. La resta haurien anat a parar a les arques municipals, quedant a disposició de l'àrea de promoció econòmica, segons els populars. Tot i així, fa uns mesos el ple va aprovar un reconeixement de crèdit de 37.000 euros per despeses derivades dels llums de Nadal que, segons el PP, havien quedat per saldar. Sobre la clàusula de confidencialitat, els populars expliquen que va ser una petició de Mercadona per evitar que altres municipis els exigissin convenis semblants. Durant la setmana n'ha parlat el president del grup municipal popular, Juan Fernández, ja que per ell la qüestió és fàcil. Per saber on són els diners només cal preguntar als interventors municipals. Jo crec que està fent política perquè això del Mercadona a la ciutat està una mica d'actualitat per al tema de Badalona Capaç i està intentant desacreditar la gestió d'un govern i l'empresa i una empresa en concret per fer mala maror. Jo crec que està fent més política que no, perquè això no és un debat polític, això és un debat tècnic, no? Això dels diners, on estan, escolti, que truqui l'interventor, que espero que es vegi bastant sovint amb ell per al bé de la ciutat, però escolti, que el truqui, que es vegi amb ell, que segur que la intervenció municipal sap on estan aquests diners.